Hola, em dic Carla, tinc 11 anys i formo part dels castellers del Poble Sec. Fa 2 o 3 anys que estic a la colla i ara faig de dosos. A mi m'agrada més fer d'enxaneta perquè m'agrada saludar i tot. I sempre he estat d'enxaneta i em sento com rara si no faig d'enxaneta. El 5 de 7 només ho hem fet 2 o 3 cops i ens surt bé, mai s'ha caigut. I el 4 de 7 i el 3 de 7 surten molt bé perquè fa molt temps que ho fem. Soy José Luis, llevo participando en la colla como 5 meses. Yo soy de Madrid y lo había visto una vez en la calle en Gracia, en los castellers de Gracia, y me pareció impresionante. Y bueno, pues yo me animé y digo, bueno, pues vamos a... Me gustan las cosas así que son de integración, mucha gente. Casi siempre soy primeras manos o segundas manos. Yo como soy así alto y peso bastante, pues nunca voy a subir. La merced también es muy importante. Va mucha gente a verte. Pues supongo que lo viviré con muchos nervios, ¿no? Como casi todo el mundo, además de la colla. Pero también con mucha ilusión, ¿no? Dic Ignacio Cierco, vale, vaig entrar als castellers del Poble Sec des de fa 4 anys i mig. Estic de subcap de colla. No disfruto tant l'assaig com si no estiguessis dirigint. 3 de 7 amb el Pilar, 5 de 7 i 4 de 7 amb el Pilar. Són 3 castells que ja hem assolit aquesta temporada i suposo que els nervis a plaça poden traicionar, però bueno, més tranquil que altres anys. Soc Joan Soler, soc membre dels castellers del Poble Sec des de fa 5 anys. Vaig començar quan feien castells més normals i cada vegada han anat a més. I bueno, el Dia de la Mercè és una data molt especial, et motiva molt, és l'equivalent a, no sé, els jugadors de futbol que juguen la Copa d'Europa o juguen alguna cosa així, doncs el mateix. Jo coneixia els castellers com molta gent, que vas a veure les actuacions fora, però estan a dintre, que és una cosa que crea addicció. Cada un el que fa i la posició de les mans de cada un dels que estem té que ser tal qual la fem, si no, no funcionaria el castell. L'ajuda de tots és el que fa que tinguem la possibilitat de fer alguna cosa.